Bon vespre. Falten poc més de 24 hores perquè comenci la campanya electoral de les eleccions general del 10 de novembre. I en aquest context, Palma ha estat l'escenari des d'on els dos candidats principals, el socialista Pedro Sánchez i el popular Pablo Casado, han llançat les propostes polítiques per mirar de captar, de seduir nous electors. Els dos candidats han fet propostes en clau balear. Pedro Sánchez ha anunciat que demà al Consell de Ministres s'aprovaran els 18 milions d'euros destinats a minvar els efectes de la torrentada al Llevant mallorquí d'ara fa un any. I Pablo Casado s'ha compromès a aprovar i aplicar el règim fiscal per Balears si arriba a la presidència. I el repartiment dels doblers recaptats en l'impost de turisme sostenible continua aixecant polseguera. La Federació d'Entitats Locals de les Illes se sent una convidada de pedra a la comissió que decideix les inversions. Dels 36 projectes presentats pels municipis, no se n'ha aprovat ni un. En acabar la Junta de Portaveus al Parlament, PP, Ciutadans i Més per Menorca han tornat a criticar el govern pel repartiment. Concretament a Menorca, 10 dels 14 milions concedits ja estaven compromesos en els pressupostos del govern. La campanya de Nadal augmentarà entre un 7 i un 12% les contractacions a les Balears, segons les previsions de les empreses de recursos humans. Un de cada 4 contractes d'aquesta casta es convertirà en indefinit al llarg de l'any. Doncs Sant Joan es consolida com el tercer aeroport amb més passatgers de tot l'estat, prega els 25 milions de viatgers. De gener a setembre, Aena ha generat uns beneficis de 1.114 milions d'euros en paral·lel amb el creixement de passatgers. El Tribunal Constitucional accepta la impugnació de la Moncloa i suspèn el Pla Exterior de la Generalitat perquè considera que excedeix les competències. I tot això mentre que al carrer els estudiants han acampat a la plaça de la Universitat, a Barcelona, interrompent el trànsit a la Gran Via.